El Servei d'Enregistrament de Càpsules Docents i de Recerca de la URB posa a disposició del personal docent i investigador els mitjans personals i materials necessaris per a la producció de videopresentacions de continguts destinats a la docència i a la investigació. Les càpsules inclouen la captura de la veu i de la imatge del ponent en primer pla, i el fons verd és substituït per aquells elements que necessitem, com per exemple una presentació, un programari o el navegador de l'ordinador. Es poden veure més exemples al canal de docència de la URB. Per a més informació, us podeu adreçar a la factoria.